N'estàs fart d'escriure coses sense sentit? No t'entens amb els amics? El 3xl.net té la solució. Publiquem un manual ple de trucs perquè et sigui més fàcil enviar missatges. Comença a practicar. Ensenya'ns el teu mòbil. Per què el fas servir? Normalment per enviar missatges, que solen ser molt curts i a vegades no entens ni tu mateix el que dius. De todo un poco. Per enviar missatges. I per trucar poc. Envio missatges, molts. Per missatges, sobretot. Quants missatges envies? 50. 5 o 6. Potser 15 o... 3 o 5. Normalment 5 o 6. 6 o 7 al dia. Jo Un o ningú. Però sempre tens la il·lusió aquella de m'hauran enviat, no m'hauran enviat. Tens algun codi per parlar amb els teus amics? Hi ha algunes paraules que ens volen dir unes coses per nosaltres, però perquè els pares no ens ho puguin llegir. Doncs... Hola, guapo. No, que va. Simplement les abreviacions. Jo a vegades ni m'entenc el que poso jo ni el que posen ells. Saps què és una emoticona? Lo de llenguatge fet amb signes, no? Ui, hi ha tantes coses, ja no, només que el llenguatge dels mòbils, però poc. Són icones que serveixen per dir coses. Envies missatges d'amor? Per dir t'estimo té 3. Pondria te quiero normal, con K. Si no en tinc ni sense mòbil. Li dic hola igualment, però li fico carinyet. Te quiero, pues te, quiero. Sí, llavors així igual, ja. Normalment poso TQM. Puc donar el número de mòbil per si em volen trucar. Saps que el 3xl.net ha publicat un manual de missatges? Havies sentit alguna per la pàgina web i tal? Sí, em sona, sí, tant. No ho havia sentit mai. No ho sabia. En algunes llibreries em sembla que l'he vist. És possible? No sé. I això que ho venen o com? On el puc trobar, aquest manual? El trobaràs als quioscos. Manual 3xl.net de missatges en català. No podràs viure sense.